Hola, bon dia. Per tal de seguir amb la màxima normalitat possible, vaig elaborar alguns vídeos tutorials del tema que vam començar l'últim dia, la unitat 7. Ja sé que hi ha molts vídeos de YouTube, però per facilitar el seguiment del llibre i que així tingueu el vostre material per tal de treballar. Molt bé, m'agradaria que obrirem el llibre per la pàgina 200, ¿vale? I seguir un poc a partir de l'última explicació de classe i a partir d'aquí continuar. Molt bé, en la pàgina 200 tenim els processos redox. Aquí ens explica una mica què són els processos, que ja sabeu que una reacció redox va ser un tipus de reacció en la que va haver intercanvi d'electrons, ¿vale? Aquest intercanvi d'electrons va ser degut a que una espècie, que és la que s'oxida, és a dir, augmenta el seu estat d'oxidació, va ser la que va a donar electrons. En canvi, sempre hi haurà una espècie que va rebre aquests electrons, en aquest cas l'espècie que redueix, passant d'un estat d'oxidació superior a un inferior. Per tant, tenim l'exemple del llibre en el que ens trobem el zinc metàl·lic que va reaccionar en el clor per a donar catió zinc més anió clorur. Perfecte. Sempre que tinguem una reacció de reducció, haurem de dividir aquesta reacció en dues semireaccions. Una semireacció serà la semireacció d'oxidació. En aquest cas, hem de fixar-nos quina és l'espècie que s'ha oxidat. En l'exemple del llibre és el zinc metàl·lic. Per què? Perquè tenim zinc en estat d'oxidació 0 que passa a zinc 2+, que seria estat d'oxidació més 2. Per tant, com ha augmentat l'estat d'oxidació, és l'espècie que s'ha oxidat. Molt bé, plantegem la primera semireacció, que després parlarem de com ajustem en un altre vídeo. Després, la següent semireacció seria la semireacció de reducció. Llavors, aquí l'únic que tindrem en compte és aquella espècie que està reduint-se, és a dir, que passa d'un estat d'oxidació superior a un inferior. En el nostre cas és el clor gasós, el Cl2, que es redueix a anió clorur. Evidentment, aquesta espècie ha guanyat electrons i ha disminuït el seu estat d'oxidació. El segon punt important que vam veure en aquesta part del tema és que l'espècie que s'oxida, en aquest cas el zinc, s'anomenarà espècie reductora. Per què? Perquè els seus electrons van a provocar la reducció de l'altra espècie, que és la que els guanya. Per tant, molt important, aquella que està oxidant-se és l'espècie reductora, perquè és la causant de la reducció de l'altra espècie. Clar, llavors, l'espècie que està reduint-se, en aquest cas el clor, s'anomenarà espècie oxidant, perquè és la causant de l'oxidació del zinc. I bàsicament això és el més important que podeu trobar en la pàgina 200 i 201, degut a que sobretot la resta són més exemples.